Passem a altres qüestions. Avui ha arrencat un any més a Barcelona la cita mundial sobre telefonia mòbil, el Mobile World Congress, que tot i la crisi en aquesta edició reuneix més expositors que l'any passat, concretament 1.300. Com sempre, s'hi han pogut veure els últims dispositius i prototips del mercat. La cita global de la telefonia mòbil congrega a casa nostra milers d'empresaris d'arreu del món. Avui, primer dia del Mobile World Congress, també hi ha estat present la plana política. El ministre d'Indústria, Miguel Sebastián, en representació del govern central, l'alcalde de Barcelona com a anfitrió i alguns consellers de la Generalitat. És una gran oportunitat de posar a l'aparador de casa el millor de nosaltres mateixos. La veritat és que és una oportunitat per a les empreses mundials vinculades al sector de les tecnologies, de la informació i la comunicació, però de manera molt especial per a les empreses catalanes. Per deixar de ser un mercat incipient, és indispensable que l'administració confiï en els seus emprenedors. O sigui, tenir la musculatura per créixer, i la musculatura per créixer normalment serà acompanyada de buscar fons de finançament, i aquí potser és on estem més febles. Enguany a la fira hi ha 35 empreses catalanes que de mica en mica es van fer un forat dins el món de les noves tecnologies. El que intentem fer, doncs, com la gent utilitza molt l'SMS, és quan aparca al carrer la zona blava pogués enviar un SMS dient que està allà amb aquella matrícula de cotxe i al sortir, doncs, enviar un altre segon missatge. D'aquesta manera, l'usuari final acaba pagant justament pel temps que utilitza el pàrquing municipal. Com aquest, cada stand del Mobile World Congress amaga una resposta per a les necessitats de la ciutadania, fins i tot per a les més bàsiques i primitives. A la fira qui busca segur que troba, també els que es creguin fora del mercat. Així, per als més ancians, mòbils amb botons grans que sonen fort i preparats per emergències. Presiona este botón rojo y automáticamente el teléfono llama a 5 números de teléfono que están grabados. Por ejemplo, el teléfono de la hija, del hijo, de los vecinos, algún teléfono de ayuda asistencial. Enmig de tanta competència, els 1.300 expositors fan mans i mànigues per atraure la clientela, per exemple, amb aquest mur de suggerències. Algunes, això sí, més aviat descabellades, tot i que qui sap què serem capaços de fer d'aquí uns anys. De moment, aconseguir que el Mobile World Congress sigui enguany un èxit, tot i la crisi, ja serà tota una gesta. Arran de la celebració d'aquest congrés, la Malla.cat es pregunta quina repercussió econòmica tenen aquests esdeveniments per a Catalunya. 2 de cada 3 lectors pensen que influeixen de manera molt positiva. Un 24% creu que aquestes cites tenen poca incidència, mentre que un 10% afirma que no es nota en res.